La peça que presenta en es Baluart és una peça que es titula Anivellaments. És una peça que està constituïda a través de diferents nivells, nivells fets de vidre, d'aigua, d'aigua de mar i aire, i en el fons també un pigment blau. I és un element, el nivell, molt utilitzat en les meves obres, en el meu treball, i que explora sobretot aquesta recerca de l'intent d'equilibri, de qüestionar l'equilibri. Un equilibri, en aquest cas, que fa referència en el mar, no? És una construcció de diferents horitzons blaus, possiblement en moviment, perquè se sustenten únicament amb un fil, que propicien aquest joc, aquest moviment, aquest dinamisme, un dinamisme que també li és propi al mar, en aquest horitzó blau tan, tan propi, tan quotidià de les Illes Balears. Un equilibri també que qüestiona l'equilibri ecològic, que recentment ha estat posat en dubte a través d'aquesta possibilitat de prospeccions petrolíferes que han amenaçat el nostre litoral, no? I les aigües de Balears. Recentment també amb aquesta onada de plàstics que han vingut de l'altre costat del mar Mediterrani, perquè en realitat és un mar que està en continu moviment i que per tant és compartit, no? Per tant, ens hem de fer corresponsables tots. Per tant, és una peça que qüestiona, que parla d'aquesta importància de l'equilibri en el mar, l'equilibri ecològic, la petjada de l'home, l'acció de l'home i l'ús també que en fem. És una peça construïda amb nivells, uns 40 nivells fets de vidre, i que, a part de parlar d'aquest equilibri, parla també de la fragilitat d'aquest equilibri, de mantenir aquest equilibri. Per tant, convida a replantejar-nos la nostra acció i a tenir-ne cura, no?, d'aquesta responsabilitat d'aconseguir preservar aquest equilibri i de no malmetre aquest entorn que és el nostre, que és el mar Mediterrani.